Hola a tothom! Jo sóc l'Anna, estàs traduint des de Calella i avui venim a tenir una conversa una mica improvisada. Hola, hola! Benvinguts un dia més al canal. Moltes gràcies per ser aquí. Avui, bé, a la introducció us he enganyat. He dit que tindríem una conversa una mica improvisada, però més que una conversa, això serà un monòleg. Estic sola, parlaré sola. Però bé, sí que m'agradaria que el meu monòleg, el que jo pugui explicar avui, doncs es transformi en una conversa als comentaris. Com sempre m'agradarà molt doncs, que deixeu els vostres comentaris amb tot el que vulgueu expressar en relació amb el tema que venim a comentar avui i que es transformi tot plegat doncs, en una conversa de vosaltres amb mi, de jo amb vosaltres, de vosaltres entre vosaltres, que m'agrada molt quan us contesteu comentaris vosaltres, no? I es crea això, una conversa als comentaris. I res, ahir de cop em va venir aquesta idea i vaig pensar, doncs per què no? Fer un vídeo una mica així improvisat. Tinc aquí algunes notes, però no me l'he preparat gaire, però parlant una mica del que heu vist al títol, no? Del deixar-nos sorprendre amb els llibres, em refereixo, de deixar no, d'agafar un llibre que en sabem poca cosa o del que no n'hem sentit a parlar, que ens han regalat i no coneixíem, i llegir-lo, i ostres, veure que un llibre del que no teníem ni idea ha resultat ser doncs, un llibre que ens ha encantat, un autor que hem descobert que s'ha transformat en el nostre autor preferit o que se'ns ha obert un horitzó doncs, de llibres a partir d'aquella nova lectura. No sé, perquè de vegades segur que us ha passat, no sé, esteu una mica per xarxes, Instagram, YouTube, sobre llibres, doncs que us ha passat que molt sovint hi ha molts llibres que sempre veiem, que molta gent llegeix, o quan hi ha alguna novetat, doncs un llibre que cada 2 per 3 en veiem imatges, ressenyes, vídeos, comentaris, publicitat de les mateixes editorials, evidentment, i llavors potser entrem com una espècie de bucle o ens agafa un sentiment de dir, ostres, aquest llibre l'he de llegir, i aquest també, i aquest també, i no passa res, òbviament, no? Si ens agrada llegir, igual que si surten cançons d'un grup que t'agrada, els vols escoltar, o un grup que et recomanen, tal. Però a mi m'ha passat doncs, que ara he acabat de llegir un llibre que no coneixia gens, ni l'autora, no en sabia res, i m'ha agradat molt, m'ha sorprès, i he pensat en altres llibres amb els que m'ha passat el mateix, no? Que jo els agafava sense tenir-ne ni idea, sense pràcticament haver-los vist per xarxes, i ha resultat que han sigut llibres doncs, que m'han agradat molt, i em fa pensar això, no? Aquest fet que hi ha molts llibres i molts autors que pel simple fet de no veure gaire per xarxes o de no veure que l'altra gent llegeix, potser ja no ens hi acabem d'atrevir o diem, uf, aquest llibre no, que no el conec, o aquest llibre no, que ningú l'està llegint. Ens influenciem una mica, cosa que trobo que és normal, al final som humans, no? Per les coses que llegeixen els altres i potser tenim la sensació que si un llibre no s'ha vist per Instagram potser no val tant la pena o no serà tan bo o si jo el llegeixo no tindrà cap tipus de repercussió perquè l'altra gent no hi està interessada, no? I això em porta a pensar doncs, en tots els llibres que ens devem estar perdent pel simple fet de no tenir-los fitxats per culpa o gràcies a les xarxes, no? I jo confesso aquí mateix, no, que jo sóc la primera que quan vaig a les llibreries dic, mira aquest que el vaig veure a tal, que el va ressenyar, aquest el va llegir tal, qual, aquest l'he vist molt per Instagram, i em costa posar-me a mirar llibres que no conec, no? Ni d'autors que no conec, que no he vist mai. Sí que jo crec que hi ha gent que això ho fa més, no? D'anar a la llibreria o a la biblioteca i perdre's per les prestatgeries i tal i buscar. A mi em costa més, jo molt sovint ja vaig com bastant directa a llibres que ja he vist o que ja tinc apuntats o que ja m'han recomanat, i sí que crec que pot ser xulo també deixar-se una mica doncs, guiar per l'instint o remenar una mica, buscar. I penso, per exemple, en Amor i no, que el tinc aquí, Amor i no, d'Alba Dalmau, que n'he parlat moltíssim en aquest canal. Doncs jo aquest llibre me'l vaig comprar l'any passat per Sant Jordi, però me'n recordo que em vaig passar tot el dia per Barcelona, mirant doncs, les paradetes de les diferents llibreries, editorials i tal, i vaig tornar cap a Calella, vaig entrar a la llibreria de Calella, vaig estar mirant una mica i jo fa anys que em compro per Sant Jordi, no? Un llibre d'un autor català i un llibre traduït. I ja tenia la traducció, però el llibre de l'autor català encara no, i no en tenia cap com que em cridés l'atenció, em vingués de gust comprar-me, no ho sé. I vaig anar a la llibreria, vaig estar mirant una mica, vaig veure la coberta d'aquest llibre, no l'havia vist mai, no sabia qui era Alba Dalmau, no en tenia ni idea, la veritat, i me'l vaig comprar perquè em va cridar molt l'atenció la coberta, em vaig llegir la sinopsi i, vaja, és un llibre que m'ha encantat, que n'he parlat molt per aquí, no? I això sí que, quan penso en això, penso molt en aquest llibre de, ostres, el vaig agafar d'una manera totalment
aleatòria, inesperada, per un pur instint meu, no? I sense pensar en me'l va recomanar no sé qui, o tal persona el va llegir, el va ressenyar i em va opinar, em va dir coses molt bones, totalment a cegues. I vaja, n'estic bastant orgullosa, contenta d'haver seguit el meu instint, no? I que funcionés. També m'he apuntat un parell de títols més en què m'ha passat això i també doncs Visqui, visqui, visc de Maggie O'Farrell, per exemple, jo me'l vaig comprar, me'n recordo, sense saber qui era Maggie O'Farrell, fa anys, o sigui, no sé, digueu-me inculta, però després de llegir Visqui, visqui, visc, vaig veure el catàleg de l'altre, doncs que aquesta dona tenia molts altres llibres publicats, que era molt llegida, però jo en aquell moment estava bastant out d'Instagram i tot això i de BookTube, llavors no sabia qui era Maggie O'Farrell, després ja he vist que és un gran fenomen i una gran autora i que té molts seguidors, no? I és algú molt reconegut. Però jo quan em vaig comprar Visqui, visqui, visc, sincerament no en tenia ni idea. Doncs també és un llibre que em vaig comprar, la coberta que té el cor aquest dibuixat, el títol, la sinopsi, sens dubte. Doncs això, estic contenta de també aquest altre llibre que vaig llegir per pur instint meu i sense deixar-me arrossegar una mica doncs, per Instagram o les xarxes, o el FOMO, no? Això que es diu Fear of Missing Out. O sigui que és com la por de perdre't una cosa, no? De dir, ostres, tothom està llegint Hamlet, per exemple, no l'he llegit, doncs tothom està llegint Hamlet, i si no el llegeixo, i si no entraré a la conversa, no podré opinar, quedaré fora, i dius, mira, al final són llibres, òbviament, no? Si tens la sensació que aquest llibre t'agradarà, el vols llegir, però tant és si llegeixo ara o si llegeixo d'aquí 10 anys o 20 o 30, l'únic que canviaré seré jo, la meva percepció potser sobre aquell llibre, perquè jo m'hauré fet més gran, no? Però mai és tard per llegir un llibre. Potser no estaràs en el moment de publicació del llibre i que tothom t'estarà matxacant, però això també pot tenir coses bones i és que no estaràs tan influït doncs, per l'opinió de l'altra gent, no? O si algun dia t'has endut algun mini spoiler, doncs potser no te'n recordaràs, que jo a vegades llegint ressenyes, llegeixo coses i dic, aquí m'han avançat una cosa que no volia saber, però llavors quan llegeixes el llibre al cap d'uns anys ja no te'n recordes, no? I també no puc fer aquest vídeo sobre això i no parlar de Murakami, perquè jo personalment recordo que el primer llibre que vaig llegir de Murakami va ser El meu amor Sputnik, i aquest llibre me'l vaig comprar d'una manera totalment estranya, i és que bé, a la uni ens havien parlat de Murakami, de Tokyo Blues, ens l'havia recomanat una professora, però jo un dia que, aquella època, fa anys, que no estava tan conscienciada amb el tema llibreries i tal, jo comprava llibres a la FNAC, trobava com un lloc enorme, ple de llibres, a mi em cridava molt l'atenció, i tenia un val, i era sòcia de la FNAC, tenia un val de 6 euros, em sembla, i era una època doncs, que anava a la uni, no treballava, no tenia gaires diners per gastar en llibres, i això, i tenia el val de 6 euros i aquell llibre valia 6,95, i vaig dir, toma, em gasto un euro i tinc un llibre. I vaig veure aquest llibre d'això del meu amor Sputnik, i que a mi em sonava Murakami perquè ens en havíem parlat, no? I ens ven recomanat Tokyo Blues, però vaig pensar, bueno, doncs començaré per aquest altre llibre, El meu amor Sputnik, i res, és un llibre doncs, que em va encantar, i després d'aquest llibre em van venir molts més, i vaja, jo diria que és el meu autor preferit. Sí que hi va haver una època que el llegia d'una manera molt addictiva, o sigui, només llegia llibres de Murakami, i ara ja em dosifico més i llegeixo altres coses, però és un autor que per mi ha sigut doncs, molt, no sé, molt important, no?, una època. I bé, poca cosa més tinc a dir sobre aquest tema, la veritat. Només em sembla un tema interessant, us el volia venir a plantejar, que en parlem als comentaris, us volia doncs, donar aquests petits exemples de llibres que jo he llegit d'una manera doncs, totalment intuïtiva, sense conèixer ni l'autor ni el llibre, sense tenir-ne les opinions d'altres persones, anant a cegues, diguéssim, i això són casos d'èxit, perquè són llibres que m'han agradat molt i que estic molt contenta d'haver llegit. I vaja, que jo no vinc aquí a fer cap tipus ni de sermó, ni donar lliçons a ningú, ni dir com s'ha de llegir, ni què, ni quan, ni per què. Vull dir, al final llegir és una afició més i cadascú ha de llegir el que vulgui. Només venia a plantejar aquest tema, no? Que a mi jo estic molt contenta de quan sóc capaça de triar un llibre o de llegir un llibre doncs, per pures ganes meves, per pur instint meu, i no només perquè veure aquell llibre molt a les xarxes m'ha fet agafar-li com unes ganes, no? Evidentment, quan hi ha un llibre que el veiem molt i amb ressenyes molt positives, jo, per exemple, ara aquí em vaig comprar per Sant Jordi Creix un arbre a Brooklyn, encara no l'he llegit, però me l'he comprat doncs, només perquè a Instagram tothom diu que està molt bé i que val molt la pena, i òbviament també et venen ganes de llegir llibres que saps que estan bé i que probablement t'agradaran, no? Però això, que no passa res si no seguim el corrent i no llegim les novetats al moment de publicar-se i no estem al cas de tot el dia. Al final és que de llibres i autors n'hi ha tants, infinits, que si penses dius
tots els llibres que tinc apuntats avorrits per llegir, mai els llegiré, és que no donem l'abast. Quan em baixen uns quants, n'hi ha no sé quants de nous que m'interessen, bueno. Uh, això, que al final doncs, venim aquí a disfrutar de la lectura, d'un hobby més. Evidentment, parlar amb la gent dels llibres que llegim o fer aquests vídeos, les ressenyes, doncs trobo que és molt gratificant i que t'ajuda doncs, a aprofundir una mica més en la lectura, compartir-la, compartir sensacions, opinions, a debatre, parlar dels temes que es tracten en els llibres, i això crec que és molt bonic, perquè al final fan de la lectura també doncs, una afició conjunta o una activitat social, no? Tu pots llegir i quedar-te aquell llibre doncs, per tu, o bé portar cap a fora el que aquell llibre t'ha transmès, o el que sigui, i crec que això també doncs, és molt bonic, i òbviament per poder tenir aquest debat sobre un llibre cal que algú altre l'hagi llegit, no? Si llegeixes tu el llibre i prou, no el pots comentar amb ningú, però això que no et tregui doncs, les ganes de triar un llibre desconegut, d'un autor del teu poble, d'un autor de fa no sé quants anys que ningú li ha fet ni cas, el que sigui, mentre tu et vingui de gust llegir-lo. I res més, fins aquí el vídeo. No sé si ha sigut interessant, si m'he fet gaire pesada, si m'he explicat, si he tingut cap sentit el que he dit, però bé, em venia de gust doncs, parlar una mica de tot plegat. Ens veiem molt aviat en un altre vídeo, que vagi molt bé. Adeu!